així també, i el tirem a dins, això. Algú que agarres així? El tirem dins. Tireu dins de l'hotel i ja està. Bé, això són 3 mòduls, val? També hem portat un poquet pancartes, així teniu banderetes també. La veritat és que preferiria que vosaltres per suport té que haver els que encapçalen així davant i uns altres que la tanquen, clar.